Fins al proper 3 de juliol s'està duent a terme un dels trasbassaments previstos per aquest estiu des del pantà de Siurana a l'embassament de Riudecanyes, un fet que les entitats ecologistes GEPEC i la plataforma Volem lo riu Siurana viu veuen amb molts mals ulls. És per això que han organitzat actes reivindicatius i simbòlics per tal de fer notar el seu desacord. En aquesta ocasió, els participants han agafat l'aigua de la sud on es traspassa cap a l'embassament del Baix Camp i l'han tirada al riu, pràcticament sec. Tot i ser un acte pacífic i familiar, els Mossos d'Esquadra s'han personificat a l'indret. Bé, és un acte per conscienciar a la gent, sobretot a la gent del Priorat, és per ensenyar com està funcionant aquest trasbassament, perquè van obrir dimarts. El trasbassament dura fins dimarts que ve, en 6 dies s'emporten 1 milió de metres cúbics, i és perquè la gent, que doncs bé, molts n'han sentit a parlar, els hi puguem explicar i veure-ho, i a més fer un acte de protesta. Durant 8 dies s'estaran traspassant prop de 2.000 litres d'aigua per segon d'una infraestructura a l'altra, i no és l'únic trasbassament que hi haurà aquest estiu. El proper mes de juliol n'hi ha previst un altre per emportar-se 1 milió de metres cúbics més, una quantitat que, segons els ecologistes, deixarà el pantà de Siurana sense aigua. El pantà de Siurana el dilluns estava quasi bé el 32%, dimarts va començar el trasbassament, s'emporten 1 milió de metres cúbics, ara el juny no volem que se'ns emportin l'aigua del Priorat per a usos que no estan autoritzats i que són fraudulents, ho hem denunciat a l'ACA, cap al pantà de Riudecanyes, i d'allí se'ls hi perd la pista. L'ACA sap perfectament el que està passant, s'estan amagant, i és un frau de llei molt seriós. Estan deixant el Priorat sec. Durant l'acte també s'ha explicat la situació del pantà i del riu als assistents. S'ha llegit un manifest i han expressat que si l'ACA no posa una solució, seguiran amb les accions de protesta.